¡Ay, cómo canta! Y el alba, ¡cómo canta! Y qué temprano ya sur se levanta. El Bajarí es un, vol ser una celebració d'aquesta Barcelona gitana, flamenca i rumbera, que fa tant de temps que forma part de les nostres arrels i que bueno, a través d'aquesta pel·lícula i que després també serà un llibre que sortirà publicat també el mes de setembre-octubre, doncs ens dona a conèixer i ens acosta aquesta realitat. Quan comences a buscar i a voler fer una mica visible pels espectadors i pel públic doncs aquesta Barcelona que encara està viva a les nostres ciutats, et trobes que la Carmen Amaya, la seva gran figura, està a l'arrel de tot això. No? Que si ella no hi hagués sigut, doncs probablement totes les generacions de músics que tenim avui, de músics gitanos que fan una rumba i un flamenc fantàstics, potser no existirien. O potser existirien, però segur que no estarien tan inspirats com estan avui, perquè realment els hi ha arribat i continuen amb el llegat de Carmen Amaya. Jo diria que és una Barcelona alegre. És una Barcelona que està molt vinculada als orígens, no? Segurament el que van viure els nostres avis encara. No? És una Barcelona que se sent mediterrània, que sent el mar, no? Que viu al carrer, que encara creu en els petits bars, en les trobades, en els bars, en compartir les coses a les places. No? És una Barcelona que reivindica això, realment. Reivindica que tornem a ser aquest nivell més humà, no? de continuar sent una ciutat cosmopolita molt gran, que ha crescut, però que la seva base i tot el que construeix és a partir de les relacions petites. No? Ay, como canta, i realment presentar avui aquesta pel·lícula en el marc de l'any Carmen Amaya, amb la vinguda de la neboda de la Carmen Amaya a Barcelona expressament per presentar aquesta pel·lícula, és una emoció, vull dir, indescriptible, no? És com si realment tota la ciutat s'ajuntés a la família per commemorar la seva figura. Bendito sea.